Agència Tributària Espanyola, seu central a Barcelona, plaça Letamendi. Aquí, catalans, és on van a parar els nostres impostos que generem amb el nostre esforç. Aquí és on van a parar els 16.000 milions d'euros que cada any ens roba Espanya. Això ve a ser més o menys la cova de l'Alibaba i els 40 lladres. Alibaba és Espanya i els 40 lladres estan repartits entre, per exemple, l'exèrcit espanyol, aquelles autopistes per les quals no passa ningú, els AVEs que no van enlloc o la Casa Reial Espanyola. Perquè no oblidem que l'estança de Joan Carles I a cos de rei als Emirats Àrabs la continuem pagant també nosaltres. També amb els nostres diners que ens roben cada any va ser amb els que els hi van pagar el sou i les dietes aquells policies i aquells guàrdies civils que ens van atonyinar l'1 d'octubre. Devem ser segurament l'únic poble del món que paguem perquè ens peguin. Mentrestant, tenim uns dirigents polítics que això ho permeten, segurament també perquè ells es beneficien a través d'uns bons sous d'aquests 16.000 milions que Espanya ens roba. No podem permetre aquesta vexació per més temps.